Amb la qual cosa, estadístiques que es venen publicant des de fa 100 anys demostren que any darrere any anem venent els nostres productes a un preu més car i any darrere any anem comprant els seus productes a un preu més barat, amb una sola excepció que tots coneixem i que es diu petroli. Tot l'altre oscil·la d'aquesta manera. I això què significa? No és que aquest comerç és injust. Nosaltres en tenim consciència. Tanta consciència en tenim que per treure's mala consciència, una setmana a l'any, celebrem la setmana del comerç just i equitatiu. Aleshores posem unes paradetes en segons quins llocs, comprem una pastilla de xocolata i en lloc de pagar 2 euros en paguem 3 i quedem tranquils fins l'any. Ja està bé, que un cop de tant en tant practiquem el comerç just, però l'hem de practicar cada dia. I que el comerç just invalida. Els diré una petita dada, perquè és un estudi que vaig fer uns greus, ara ja pot ser producte de qualitat, quan deia que estem en una sessió de cooperació, amb el Consell de Cooperació que fa la pena que no coneix. Em vaig preguntar, pels anys 90, per tant ja 10 anys d'antiguitat de l'estudi, si Espanya feia el mateix que els altres països del món amb aquesta idea del comerç internacional. Dit d'altra manera, si Espanya cada any li venien al tercer món els productes més cars i si cada any li compraven al tercer món els productes més barats. Vaig constatar que sí, que majoritàriament era així. I aleshores la hipòtesi del treball va ser i què passaria un any, òbviament hipotètic, en què Espanya li pagués en el tercer món el mateix preu de l'any anterior i li cobrés en el tercer món el mateix preu de l'any anterior. És a dir, que ni li baixés el productor que li paga ni li pugés el productor que li és. Resultat, extensible per tots els anys 90. Cada un dels anys 90, si Espanya hagués mantingut amb el tercer món el preu de l'any anterior, evidentment descomptant les inflacions, cada any Espanya hauria hagut de donar el tercer món per equilibrar el preu de l'any anterior una quantitat. Una quantitat més o menys igual a la cooperació espanyola al desenvolupament. La tal cooperació no existeix. És que si hagués el tercer món, el tercer món l'any passat, aquest volia, jo el pagava per 2 euros. Aquest any només te'l pagaré per 1 euro i mig. Però no et preocupis perquè et donen mig euro de cooperació. Això el primer any. Però l'any següent d'euro i mig i baixo un i segons donen mig euro de cooperació. S'entén? El comerç internacional és empobridor, absolutament, absolutament. En som conscients i per això hi ha tantes campanyes de comerç just a les quals no fem massa cas. O les fem només per productes molt puntuals, però l'haurien de fer per això. Aquest és per mi un primer element, un mecanisme pervers que justifica aquesta situació. Però quan vull analitzar 4 o 5, vaig més de pressa. Quin és el segon? El segon és el comportament que tenen les companyies transnacionals en aquests països, que senzillament van explotar les seves riqueses. Com que són 2 informes fets públics recentment, i es poden reproduir, els diré. Ara fa un any va sortir publicat un informe sobre un país que al mateix temps és dels més pobres i és dels més rics del món. Es diu el Congo. És dels més rics perquè té una riquesa extraordinària de minerals. És dels més pobres perquè si tenen una per càpita està baixant. I què explica aquest informe fet per l'ONU sobre el Congo? Que el Congo va ser governat fa 30 anys per un personatge que es deia Mobutu. Els més rics de la sala el recordaran i a porta 10 anys mort. I què havia fet aquest Mobutu? Segons aquest informe, havia pactat amb 26 grans transnacionals del món que es podien endur tots els minerals del Congo, que en aquestes companyies els hi semblés bé, sense pagar ni 5 a les arques del govern congolès. Que l'única mesura que havia de fer era per cada tonelada de mineral extret col·locar una comissió en els comptes que aquest senyor Mobutu tenia oberts a Brussel·les. I explica l'informe de l'ONU que 20 i tantes empreses transnacionals durant 30 anys van buidar el Congo dels seus recursos i van emplenar les objectes del senyor Mobutu. M'estranya, perquè l'ONU és més aviat una organització, diguem-ne, diplomàtica, però aquest estudi publicava el nom de les 26 empreses que s'havien portat a Alemanya. No recordo els 26 noms, seria difícil, però recordo el nom de les 2 primeres. La primera es diu Bayer, fa aspirines. La segona es diu Samsung, fa telèfons mòbils. Aquesta és una mica la realitat d'aquestes empreses. Aquests països es buiden de riquesa. No només això, una altra dada, que també és pública, i la publicitat el Senat nord-americà fa pocs mesos. Hi ha un país que també és africà i que tots coneixem, es diu Guinea Equatorial. A Guinea Equatorial s'hi va descobrir petroli, però s'hi va descobrir per Espanya i se n'havia anat. De manera que no va ser Repsol qui es va quedar amb les produccions. S'ho va quedar la més gran empresa de petroli del món, que es diu ExxonMobil, quin principal prioritari es diu, però què fa? Doncs bé, resulta que ExxonMobil sí que paga, no fa com ara que fan les companyies, sí que paga Guinea Equatorial per cada barril de petroli que s'emporta. I diu aquest informe del Senat americà que si tot el que paga ExxonMobil a Guinea Equatorial fos ben distribuït entre tots els equatoguineans que viuen allà,
cada un dels habitants d'aquest país tindria cada any una renda per capita de $35.000. Superior al nostre, que és de 27 a $28.000. Els equatorians serien de risc no. Però en canvi, si consultes els anuaris de Nacions Unides, et dones compte que els equatorians no tenen una renda de $35.000, tenen una renda de $500. El qual et preguntes immediatament qui es queda als $34.500 restants. I això és el que ens diu l'informe dels Nacionalitats, que aquests $34.500 anuals se'ls queda un grupet de 82 persones. Tots ells de la mateixa camarilla. Una camarilla presidida per un senyor que es diu Teodoro Obiang, que com sabem és el president del país. I el segon d'aquests 82 és el seu fill, que es diu Teodorí. Doncs bé, el Teodoro Obiang i el Teodorí l'altre dia sortien al Obiang, per cert, com una anècdota. Els dos inaugurant una sala, amb respecte a aquesta caixa, una sala molt millor, una sala absolutament de luxe, en la que hi farien concerts, perquè el Teodoro, el Teodorí i els altres 82 poguessin disfrutar amb l'albo de música. Per cert, el que es va permetre a inaugurar aquesta sala amb aquests 82 lladres era un personatge que es diu Julio Iglesias, que va fer el concert d'Iglesias. Molt bé. Què passa? Doncs que aquests 82 personatges resulta que es queden, segons diu aquest informe del Senat americà, tots els diners d'aquests $34.000 que es tocaria a càrrec d'Equatorial. I què en fan d'aquests diners? Els guarden? Sí, però no casa a casa. On els guarden? Últim informe del Senat americà. La majoria d'aquests diners robats als equatorians es troben tots a la ciutat de Madrid, i concretament tots amb comptes obertes en el Banco de Santander. Val la pena que sapiguem les coses i la confusió. Si la pobresa existeix, és que hi ha noms i cognoms materials. Per tant, ja veieu una mica quin és el rei. Què més passa amb les indústries? Una última cosa, és d'ahir o abans d'ahir, i val la pena conèixer. Potser tinc una notícia que ahir a Bangladesh van morir 300 persones amb l'esfondrament d'una fàbrica que es dedicava a fer samarretes. Una fàbrica, els treballadors dels quals havien advertit que la fàbrica queia i que més volien anar a treballar. Els treballadors van dir que s'havien anat a treballar i continuar fent samarretes. L'endemà es va enfonsar la fàbrica i van morir 300 persones. Què diu el diari? Aquesta fàbrica tenia molts clients. Un dels més importants es diu El Corte Inglés. Val la pena que aquestes coses les coneixem. Per tant, la pobresa del tercer món té noms i cognoms. I els noms i cognoms es diuen Bayer, es diuen Samsung, es diuen Santander, es diuen Corte Inglés i es diuen moltes coses. I penso que val la pena que si no mai resoldrem els problemes europeus. Quins altres problemes hi ha? Home, doncs hi ha altres problemes principals. Un dels més importants, i té a veure amb el tema que parlava ara, és el de no financer. Fa anys que estem gritant que les qüestions del deute extern. El deute extern del tercer món és extraordinari i segur que aquí, potser fins i tot el Consell de Cooperació, hem participat en aquestes campanyes en favor de l'abolició del deute extern. No l'hem aconseguit. No l'hem aconseguit. Se'ns diu que no hi ha diners per això. I per tant aquests països segueixen pagant el deute, un deute que no han contret ells, que han contret els mobutus i els obians i companyia. Què representa en aquest moment, i aquesta dada és molt important saber-la en el Consell de Cooperació, què representa el flux que va del sud al nord per pagar el deute? El deute conté dos conceptes. El deute conté un primer concepte, que és pagament d'interessos, i un segon concepte, que és devolució del capital. Què li suposa al tercer món pagar cada any, per una banda, el capital i per l'altra banda els interessos del que deu el món? Un flux sud-nord. A quant puja aquest flux sud-nord? Exactament és 6 vegades més gran que tota la cooperació del desenvolupament. Tota la cooperació que fan les ONGs, que fan els ajuntaments, que fan les comunitats autònomes, que fan els governs centrals, que fa la Unió Europea, que fa l'ONU, tota junta, de nord a sud, suposa 1. I el que ells ens envien per pagar deute que hem contret el Mobutu i l'Obiang i companyia, suposa 6. Dic això perquè de vegades la gent els dirà, home, fa molts anys que fem cooperació i aquests països no milloren. Esclar que millorarien, però si els donem 1, els hi donem 6, no milloren mai. Per tant, aquesta és la situació. Hem de parlar del deute extern, però hem de fer també altres opcions. El tema del deute extern és bàsic. I jo mai m'havia pensat, quan fa 13 anys van començar la campanya de la cooperació del deute extern, que Espanya hauríem d'acabar demanant una campanya igual, però això no passa sempre més endavant, tal com estem a l'estat. Quins altres elements tenen a veure amb aquesta situació de moviment d'aquests països? Només un parell més ja per acabar aquesta part. Doncs home, un altre que és molt important, que és el tancament que nosaltres tenim als fluxos migratoris. És veritat que ara en aquest moment la pressió migratòria ha afluixat per la crisi econòmica, però és veritat
que les ONGs ho sabem bé, que sempre hi ha hagut una voluntat contrària a la recepció de nous immigrants. Quan aquest matí venia molt tren des de l'Osona cap aquí, la policia ha passat 3 vegades pel meu passadís del balcó i 3 vegades de donar la documentació a 2 o 3 encara immigrants. Sense cap raó objectiva, sense cap racisme, per pur racisme. Demanar documentació aquí. Tenim una campanya contrària a la immigració, una força de racisme massa impressionant. I no tenim en compte algunes coses. Ens agradi o no ens agradi, la immigració és absolutament positiva per la nostra cultura, per la nostra economia i, jo diria, per la nostra salut social. En primer lloc, migracions n'hi ha hagut al llarg de tota la història. La història de la humanitat és la història de les migracions. Des que l'home és home i la dona és dona, sempre hi ha hagut migracions que han volgut viure millor. Ara, considerem, per exemple, que Irlanda és un país ric. Al segle XIX, Irlanda va perdre amb la migració el 90% dels seus habitants. A Irlanda només vivien de patates. Hi havia una epidèmia sobre la patata i ni patata menjava. Se'n van anar al 90%. On se'n van anar? Ho sabem tots, a Massachusetts. A Itàlia, un altre país ric, al segle XIX va abandonar el país el 50% de la població italiana. On van anar? També ho sabem tots. A Nova York i a Buenos Aires. Cosa que els argentins, amb bona gràcia, ens expliquen. Com ens expliquen? Amb una frase que tots coneixem. Los mexicanos descienden de los aztecas. Los guatemaltecos descienden de los mayas. Los peruanos descienden de los incas. Y los argentinos descienden de los barcos, perquè van arribar allà. No fa gaire temps vaig anar a Menorca, una illa preciosa que molts de vostès deuen conèixer. Menorca és una illa molt plana, però és un turonet. El turonet es diu el Toro. I allà hi ha el santuari del Toro com a referència espiritual de la illa. Vaig anar a passejar per allà i hi havia una placa a la paret. Què posava la placa? Aquesta placa l'hem col·locat els menorquins aquí, aquí volia dir, en aquest lloc de referència espiritual de l'illa, en agraïment i homenatge al poble d'Algèria. Perquè quan en el segle XIX teníem males collites de l'ara i anàvem a Algèria, ens donaven de menjar. Escolta, això és el món al revés. Aquí anàvem a Algèria, ens donaven de menjar. I ara són ells que no. Si van dir les migracions, hem de conèixer una mica l'història. I el segon que hem de conèixer? Doncs, senzillament, demografia. Perquè demogràficament la immigració és més gran. Potser no en aquest moment, però sí històricament. Vostès saben que la població l'acostumem a mesurar amb allò que es diu una piràmide d'edat. Com és una piràmide d'edat? A baix de dir els que acaben de néixer, els de baix fa el comú, els 20 anys, els 30 anys, no queda ningú, per cert, no queda ningú, un senyor de Menorca que va viure fins al 114 i que ballava aïllat damunt de la piràmide. Però bé, en tot cas, això és una piràmide. Com és la nostra piràmide d'edat? No, és diferent. La nostra piràmide d'edat té un camperós. L'ONU acaba de publicar que Itàlia, França, Portugal i Espanya són els 4 països amb gent més envellida de tot el món. França, Itàlia, Portugal i Espanya. Però així com el cap de la piràmide és gros, el cos de la piràmide és petit, perquè tots sabem que fa 35 i 40 anys va acabar allò que en deien el boom de la natalitat. I aquells que havien de néixer no van néixer. I com que no van néixer ni de bron, ara no hi són. I com que no hi són, doncs el buit de la piràmide és gran. I finalment els peus de la piràmide tornen a ser amples perquè els immigrants han tingut peus fills. Resultat, en lloc que la piràmide sigui així, la piràmide és així, així és. I llavors es prima la piràmide al mig. I què passa al mig? El més important de tot, a dalt laboral. Què passa? Doncs que al mig i els que han de treballar per les pensions del rural i per l'educació dels de baix. I allà on hi ha els que han de treballar, no hi són. Per tant, què hem de fer? Segons l'ONU, engreixar el mig de la piràmide. L'ONU va publicar l'any 1999 una projecció demogràfica sobre Espanya. I va dir que per emplenar aquest mig de la piràmide que està avui faria falta de 1999, que és que no es va fer l'estudi, fins al 2015, l'arribada de 155.000 immigrants nous a Espanya. I la veritat és que fins que va arribar la crisi del 2008, els anys anteriors, 2007, 2006, 2005, 2004, 2003, 2002, 2001, 2000, sempre van arribar 154, 155, 156.000 immigrants. És veritat que ara amb la crisi la posició ha tancat, però recentment una institució de Barcelona, que tampoc és que mereixi molta confiança, però que es diu La Caixa, acaba de publicar un estudi sobre les projeccions demogràfiques de l'estat espanyol. I ha dit que si sortim de la crisi, com ells esperen i desitgen, el 2016, ens faltarà població que ara no ha vingut.